La mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, la Roca torna a bategar. Després de l'última edició, el 2019, la prova atlètica per excel·lència al Baix Vallès torna amb més forces que mai. Una cursa pensada per tots. Aquells que busquen fer marca comptaran amb l'ajuda de les llebres de corredors.cat. Però aquesta també és una prova on l'atleta popular se sent molt còmode. La cursa guapa porque es una mica tobogán y, vamos, acaba fatal. Ale, a disfrutar-la. Estic gaudint, com sempre, a la mitja. Un recorregut molt guapo, que passa pels pobles propers de Montornès. I esperem venir l'any que ve, perquè està molt bé, molt organitzat. Superbé! Què t'està semblant? Estupenda. Una mica cansada, però bé. Va de conya, tu. Va de conya. Molt bé. Bé, el tros de baixada, el bo. Ara quan apretem i remuntem, a veure si arribem al primer. Molt bé, molt bé. El campió aquest, no aquest. Això té una màquina. Anem tan sobrats que podem parlar i tot. Sí. Molt ben organitzada. Aquest any la mitja marató de Montornès serà més solidària que mai. S'incrementarà de mig euro a €1 l'aportació que farà Henkel a un projecte social de la Creu Roja per a cada inscrit a la cursa. I sobretot no t'oblidis de passar pel fotocall del Movimiento Piu. Per a cada fotografia també es destinarà €1 a la Creu Roja. Quan l'esport va acompanyat de solidaritat, té un valor doble. Impulso totes les iniciatives que siguin de solidaritat i ajudar els que ho necessiten. A més, amb aquestes fires així, quan hi ha relació amb els esports, doncs encara s'ajunten més coses, no? Diguem que serien els valors que dona l'esport i, a més, els valors que podrien ser iniciatives com aquesta. O sigui que, perfecte. Es una formidable idea, nos parece cojonudo. Sí, señor, parece genial. La hacemos cada año. Molt bona. Per mi m'agrada molt això, per ajudar la gent. Sí, bueno, almenys col·laborem amb poca cosa, però bueno, col·laborem. Està divertit. I si a tot això li afegeixes el compromís de la mitja de Montornès amb la sostenibilitat, tens la cursa ideal. Aquest any s'ha programat una visita guiada a l'Eder de Montornès pel 19 de març. I el 3 d'abril es farà una jornada de neteja de l'entorn. Tot plegat perquè no quedi cap resta que pugui afectar el medi ambient. La mitja també sempre s'ha compromès per la igualtat de gènere. Per això, des del gener s'organitzen entrenaments a les pistes d'atletisme per preparar la prova en grup, perquè tothom pugui gaudir acompanyat de la cursa. A mi em sembla superbé, molt bona iniciativa i potser que és una cosa que si després ja te queda aquest gustet de dir ho puc fer, encara podràs continuar. A mi em sembla perfecte, jo crec que s'hauria d'apuntar molta més gent perquè ens ho passem força bé i fem molt d'exercici. I si per tot això encara et falten motius per inscriure't, cosa que dubtem, pensa en l'obsequi, un lot de productes Henkel valorat amb més del que val la inscripció, acompanyat, a més, d'una samarreta tècnica Luambi. Diumenge 27 de març a les 10 del matí torna una de les proves atlètiques més esperades. Podràs triar entre la distància reina dels 21 quilòmetres o la cursa dels 6 quilòmetres, perquè tothom té l'oportunitat de participar en aquesta cursa. I si en comptes de l'atletisme t'agrada la fotografia, no t'ho pensis dues vegades a l'hora de participar en el concurs que impulsa Henkel. Hi haurà 5 premis molt atractius. Només cal que pugis la teva fotografia a les xarxes socials de Twitter, Facebook o Instagram amb l'etiqueta Mitja Henkel 2022. La mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, la Roca torna amb més energia que mai i amb el millor ambient i serveis. Que no te l'expliquin, gaudeix-la!